Avui venim a descobrir un tractament que és revolucionari, de persones que estan venint a la consulta del doctor Humbert aquí a Cojova, a Terrassa, aquí al carrer Arquímedes i també a l'Espai Egara, el club d'Egara de hoquei de Matadepera, i que s'estan trobant molt més joves, inclús gent que té diabetes i que també li estan anant molt bé. Vull saber i que ens expliqui una mica més com funciona això de l'ozonoteràpia. L'ozó té un paper regenerador. Aquí regenera el que són els teixits. En el cas d'una tendinitis pot ser una tendinitis degeneratiu. De fet, vaig venir aquí perquè tenia una tendinitis en el braç i també m'havia fet un esguins al peu. El traumatòleg em va posar... Vam estar diversos mesos posant infiltracions, el dolor em marxava però després em tornava i al cap d'un any i mig em va dir que m'operava si volia que em marxés el dolor. I una altra possibilitat era fer la teràpia d'ozó. Doncs vaig decidir provar. I doncs potser vaig estar un parell de mesos de tractament i el dolor m'ha desaparegut tant del peu com del braç. Una tendinitis de 2 anys d'evolució. O sigui, no és una tendinitis que dius, mira, em fa mal a l'ombro, el colze em dura un mes i s'ha passat. No, 2 anys i no respon al tractament. O un dolor al turmell, 1 any i mig. No és allò que m'he torçat el turmell i em fa mal 3 setmanes. No, 1 any i mig. I després d'un any i mig, o de 2 anys, se'n diu dolor crònic, llavors hi ha com un enquistament de tot el sistema. L'ozó té la capacitat de poder trencar aquest sistema i de regenerar. D'això fa 3 anys i mai més ha tornat a tenir el problema.